Què és la biodiversitat? La biodiversitat és l'àmplia varietat d'éssers vius sobre la Terra. I per què és important preservar la biodiversitat? És important tenir cura de la biodiversitat perquè és essencial per a la permanència de la vida a la Terra. La biodiversitat és el resultat de milions d'anys d'evolució del planeta que ha donat com a resultat el desenvolupament i supervivència de nombroses espècies. Quina relació tenen les malalties zoonòtiques i la biodiversitat? Les malalties zoonòtiques són malalties infeccioses que es transmeten de forma natural dels animals als éssers humans. Tornant a la pregunta inicial, quina relació tenen les malalties zoonòtiques i la biodiversitat? Doncs que si preservem la biodiversitat, evitem malalties noves, ja que amb el canvi climàtic, algunes espècies han d'emigrar del seu origen perquè les condicions del seu hàbitat estan canviant i han d'anar a buscar llocs més semblants als anteriors. A més, cada cop els humans estem ocupant més zones verdes on viuen moltes espècies d'animals. Per això tenim més contacte amb ells. I és aquest el motiu pel que podem agafar més malalties zoonòtiques. Per què es va originar la pandèmia? Un dels problemes principals que va fer que sigui una pandèmia és per la globalització, que permet que la gent pugui estar ràpidament a l'altra punta del món. Així, afavoria la propagació de virus per tots aquests països. Quina relació tenen les malalties zoonòtiques i la biodiversitat? Es creu que el ratpenat és el reservori natural del coronavirus i que aquest ha arribat molt probablement a l'humà a través d'un hostem intermediari com el pangolí, per exemple. En algunes cultures orientals es menja pangolí. Per aquest motiu es creu que el pangolí és l'origen. Per això és important cuidar!